plantejant en general el nostre panorama té plena aplicació al cas de Carcaixent. Jo crec que la crisi econòmica, la financera, la política, la crisi de valors, la crisi de confiança són un retrat fidel de la situació local. Perquè, per exemple, tenim pràcticament 2.300 parats a finals del mes d'octubre. 2.300 és una xifra que total és un número, no, és una barbaritat. És el doble de parats que fa 2 anys. Tenim, per altra banda, un poble sense sectors econòmics vius. L'únic sector, el sector sobre el qual les institucions havien basat pràcticament tota l'esperança, és el de la construcció, està enfonsat. Els que entenen d'això diuen que tenim aproximadament unes 1.200 vivendes buides, i tenim empreses que han tancat, gent que s'ha anat al paro, molts autònoms que ja no són autònoms ni res, que estan completament parats, i deixen la situació que hi ha i veurem com acaba la cosa. Tenim tancament d'empreses, a més, autònoms i no autònoms, empreses SLs i SAs. Tenim empreses que no poden modernitzar les seves instal·lacions perquè no tenen llocs ni un sol metre quadrat on poder anar. No tenim cap polígon, recordem. Totes tenim una situació un poquet complicada. I tenim un ajuntament arruïnat. Si l'Ajuntament de Carcaixent fos una empresa privada, estaria quebrada. Però com que els ajuntaments se regeixen per un sistema distint, tenim un ajuntament en un deute de 3.000 milions de pessetes, 18 milions d'euros, un ajuntament per al que s'ha aprovat en juliol de l'any passat, el 2009, un pla de finançament, que és el mateix, ni més ni menys, que li passarà a Irlanda d'ací uns dies, però és un país i en aquest poble es diu pla de finançament. Perquè tenim que ajudar, com siga, a refinançar el deute. Doncs seria que si Irlanda està mal, Carcaixent és la Irlanda executiva, però al mateix nivell, però què passa? Que ja fa 2 anys pràcticament que hem tingut que prendre mesures i mesures molt fortes.